Us presento l'àrea de projecció professional de l'Escola Eòlia, que és una àrea que el que fa és donar eines i assessorament a l'alumnat perquè així pugui inserir-se al món laboral d'una manera més fàcil. L'àrea de cessió d'espais de l'escola ofereix a alumnat actual, a graduats i a aquelles companyies que s'han format dins l'escola a poder fer servir les nostres aules i els nostres espais de manera gratuïta i portar a terme els seus projectes professionals, els assajos i desenvolupar-se. Des de l'àrea de càsting el que pretenem és intentar impulsar, ajudar els actors a intentar que tinguin feina. Llavors el que fem és crear una borsa d'actors que nosaltres la guardem i tu pots registrar-te, llavors ens guardem les dades i sempre amb els contactes que tenim de productores i de tothom i coses que ens van enviant, el que pretenem és fer cribes o passar-vos als càstings, intentar-vos facilitar una mica més les eines. La Beca Odisseu, en col·laboració amb l'Ajuntament de Barcelona, dona suport a la difusió, a la creació i també a l'exhibició de companyies emergents dels seus nous espectacles. Des d'Eòlia cedim els espais pels seus assajos i també fem una residència tècnica al teatre amb la postestrena en el Teatre Eòlia. També disposem d'un servei d'orientació professional per donar assessorament i acompanyament en aquell alumnat que s'ha graduat en el seu món professional. L'àrea de producció té una missió molt clara, que és generar ofertes laborals pels estudiants que han acabat. A partir d'aquí es fa, ja sigui en producció pròpia en pur o amb sinergies de coproducció. Estem fomentant molt tota la vessant de coproducció perquè pensem que vincular-nos també a altres teatres o productores professionals és el millor trampolí possible pels estudiants que han acabat. Eòlia I+D Recerques Creatives aposta per projectes, per la investigació, per nous formats, nous llenguatges i per l'experimentació. Tot això ho fem en col·laboració i en sinergia amb altres centres educatius i amb altres centres d'arts escèniques. La revista Ítaca el que ofereix és un espai per parlar de teatre, per parlar d'art i per parlar de cultura i, entre altres coses, una revista alhora generalista sobre la cultura, és a dir, obre el camp en general i, d'altra banda, ho fa des d'una mirada bastant elevada, és a dir, no intenta vendre, no intenta ser actualitat, no intenta estar a l'última, ni ser jove, ni ser vella, ni ser res, és a dir, ni ser culta, ni ser d'allò, intenta ser-ho tot.